Bones, benvinguts una setmana més al programa Generació Lo Riu és Vida. Avui ens acompanyen dos nous invitats, un és Josep Sabater i l'altre Andreu Curto, els dos de Roquetes i exmembres de Joves en Defensa de l'Ebre. En aquesta primera part veurem el vídeo de Josep Sabater, un jove de Roquetes, activista en la defensa del territori i membre de la diàspora ebrenca. És un vídeo que està gravat a Vinallop, a l'altura on havia de començar el transvasament. Esperem que us agradi. Bé, molt bé. Hem quedat aquí a un lloc simbòlic, no?, la batalla contra el transvasament. Bueno, justament aquí, l'any 2004, ens estàvem preparant per aquesta zona de Vinallop fos l'inici del transvasament de l'Ebre cap a Barcelona i cap al País Valencià, Múrcia i Almeria. Era un moment molt, molt intens perquè portàvem ja 4 anys de lluita des del setembre del 2000 i l'empresa estatal Trasagua estava començant a fer prospeccions aquí per a decidir com s'havien de fer les obres d'una estació de bombeig que portaria aigua des d'aquí a la vora de l'Ebre fins al Xarta Sénia i d'allí ja començaria el transvasament. I bé, jo crec que era més o menys al febrer del 2004, a més que la ministra de Medi Ambient, Elvira Rodríguez, va començar a fer unes obres, bueno, una presumpta col·locació de primera pedra del transvasament cap al sud, que després la Junta Electoral va considerar que era un acte electoralista perquè va ser la setmana abans de començar la campanya electoral. Va haver molta tensió i la gent del País Valencià, la veritat va ser que es va implicar molt, no? I molta gent de Vinaròs que havia de ser expropiada per a fer les obres no va signar les actes d'expropiació i van fer tot un moviment allí molt intens. I crec que va ser la setmana següent o dues setmanes següent, després, fem un acte aquí mateix marcant este punt zero del transvasament, també per a que tothom conegués aquest espai, perquè preveiem que els següents mesos seria una zona molt, molt intensa i que possiblement hauríem d'aturar el transvasament aquí amb la gent, no? I aquí està un mural que vam fer fa 14 anys, potser, jovens. I per aquí hi ha algunes fites que havia fet aquesta empresa Trasagua. No sé si les trobarem, però fa molt temps i vam intentar que no quedi rastre de la seva faena, no? Podem anar buscant mentre caminem i anem parlant. Podem buscar. Perquè dels diferents atacs que hem anat patint els darrers 18 anys. Vist en perspectiva, perquè en aquell moment estàs a la lluita i no tens massa temps de pensar en la importància que tenen les coses, simplement s'han de fer i les fas, per a mi té molta importància en dos qüestions. Una és a nivell simbòlic. Una part molt important del discurs que fèiem era no només d'aigua, sinó del futur del territori, no? Hem dit moltes vegades que al costat del transvasament que va a Tarragona hi ha un altre transvasament que no és d'aigua, que és de joves que anem marxant i no sabem si tornarem, no? Per tant, que la gent jove del territori, els instituts, la gent que estava a les universitats, ens mobilitzéssim, donava una força molt important i acabava de tancar el cercle i de donar coherència a la pròpia lluita, no? Jo recordo molta emoció les mobilitzacions que fèiem jovens, això, no? Pues en 3.000 o 5.000 estudiants de tot el territori per Tortosa fent una vaga, mobilitzant-se, tenia moltíssima força i potser en moments de que ja mancaven les forces feia que tothom tingués clar, la gent gran, que calia sortir al carrer per defensar el futur d'esta gent, no? I després jo penso que ho hem anat veient, i sobretot en les generacions que heu vingut després de joves, crec que estem ja tots marcats, no? El nostre ADN, tenim molt clar això, no? la lluita, la defensa del territori, el compromís. Jo crec que això és molt important perquè fa que sigui una societat que va creixent i que va madurant en un pilar molt important com és això, no? Tenir en compte el futur del territori i la defensa d'aquest territori. I això després té moltes derivades tant a nivell professional o a nivell de les lluites que han anat venint després, no? I de com ens hem implicat en la lluita contra el Càstor, la lluita contra el cementeri nuclear, contra la massificació eòlica. Ja tenim una experiència i un bagatge que la portem a totes aquestes lluites. I potser també, sobretot, a l'hora de plantejar alternatives de futur, no? I aquí hi ha el Montsià també, quan els 2000, 2001, 2002, i així amb el tema del transvasament, no? El caciquisme ha sigut un mal endèmic d'aquest territori
I de fet, potser no tenim prou en compte que gran part de les agressions que hem tingut, o sigui, sí que té una component de fora, però hi ha gent del territori que el ven, no? I... hem de tindre en compte això, no? Que no sempre les agressions venen de fora, sinó que hi ha gent del territori disposada a vendre'l o a malvendre'l, no? Com hem anat veient des del cementiri nuclear, des de la massificació eòlica, des dels transvasaments. D'una manera, aquí apareixen personatges com Francesc Sancho, que va ser delegat del govern de la Generalitat de les Terres de l'Ebre, i així comença, d'alguna manera, una cosa que podies dir a ser positiva, com era la descentralització del govern a Catalunya, posant aquí una delegació del govern, però més que una delegació per a dinamitzar el territori, era per tenir l'altaveu de la Generalitat més a prop i poder collar el territori més fàcilment, no? De fet, hi ha una frase que ho resumia molt, que en aquell temps es deia que Francesc Sancho tenia com a objectiu acabar amb el moviment en defensa de l'Ebre en 6 mesos. No se'n va sortir, no? I de fet, bueno, va ser segurament una persona que en algun moment hauria de reflexionar bastant sobre quin ha sigut el seu paper a aquestes comarques, per diferents qüestions, no? Sobretot també a nivell polític. I en una d'aquestes protestes, contra aquests viatges a Brussel·les a mentir sobre el ple hidrològic, bueno, vam organitzar una encadenada. Durant tota la setmana va haver gent encadenada al Palau Oliver de Boteller, i un dia, no, ara no recordo ben bé quin dia de la setmana era 11 de juliol, crec, sí, això sí que me'n recordo, del 2001, va vindre el delegat del govern i hi havia, no ho sé, una cinquantena de jovens encadenats allí per denunciar el seu paper, no? Jo recordo que Francesc Sancho va demanar que anéssim 2 persones a parlar amb ell, i van pujar jo i un altre company de jovens, no? I va ser una conversa com bastant surrealista, no? Perquè mos volia convèncer, de fet mos convidava a que anéssim amb ell a Brussel·les a veure la tasca que ella estava desenvolupant, no? La qual cosa ens semblava com, no sé, d'un cinisme extrem. I en sortir, ell va aprofitar que nosaltres estàvem explicant-li a la gent com havia anat la reunió i tal i qual, ell va sortir per una semisoterrani que hi ha al Palau i tal, i, bueno, i no sé, va passar per mi molta gent, per damunt meu molta gent, me sembla, ell, els Mossos, tothom, i vam acabar tots per terra fora, no? Fora del Palau, i la imatge que recordo és esta, ja, tot de gent ja una mica per allí, i a partir d'aquí això, em van acusar d'agressions, coaccions, atemptat a l'autoritat, i bueno, va ser un cas, bueno, va ser, bueno, ho vam viure d'una manera bastant intensa, perquè en aquell moment, potser per sort, no estàvem tan avesats a la repressió com ho estem avui, per tant era... bueno, era bastant xocant per al territori tindre un cas així, també ho era per a mi, evidentment. Però bueno, jo crec que vam aconseguir, si el seu objectiu era criminalitzar-nos a la gent jove i al moviment en defensa de l'Ebre, jo crec que ho vam aturar, no se'n van sortir, i tampoc no van atemorir ningú, sinó que vam pegar-li la volta per a sentir-nos més forts i per a seguir lluitant, no? Jo crec que l'Ebre, d'alguna manera, també ha estat de les causes, de les lluites, que ha tingut un suport més transversal i també de territorial, no? O sigui, venia gent de tot arreu. I això, la veritat, és que era molt, molt xulo, no? Per tant, també hem de ser conscients quan parlem amb una certa pena de... oh, les Terres de l'Ebre, que som, no sé, el cul del món, no sé... ostres, les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre mos coneixen a tot arreu, ja. Hi ha una empatia cap a les nostres reivindicacions molt bèstia que segurament cap altre territori s'ha trobat. Per tant, hem d'aprofitar-ho per a construir alternatives i construir futur. I jo crec que això és un exemple. Quan ho vam veure també la manifestació última que es va fer a Amposta, no? De nosaltres pugem sempre, ara baixeu vosaltres. I vinc autobusos cap a Amposta. Ostres, hi ha moltes causes importants en aquest país i no sempre tenen este suport social. Ens ho hem guanyat a pols, eh? I la causa s'ho val. Però siguem conscients d'això, perquè potser ens ajuda a tindre un discurs més de futur
i no tant de queixa, no? I això que deies també del Pirineu Aragonès, que allí també han tingut les seves causes judicials, el 8 de Llesa, per exemple, també han tingut el seu judici, la seva criminalització. Sí, és un poble molt petit, Artieda, que la gent que van viure molt intensament la lluita contra el pla hidrològic i hem estat vinculats a la PDE, tenim una estima especial a aquest poble, no? I, bueno, hem pujat alguna vegada quan han intentat fer les expropiacions perquè, bueno, Artieda és un símbol de resistència, de dignitat, és quasi la nostra Palestina, podríem dir. No, de veritat, perquè, bueno, quan veus un poble tan petit, però tan unit per a defensar-se, ostres, transmet molta força. Està una vall on tots els pobles estan pràcticament abandonats, des de que van començar a fer l'embassament, i Artieda és l'únic poble que va decidir que no marxaria d'allí i que s'ha mantingut durant dècades i que té aquesta resistència, bueno, és molt interessant el que estan fent allí. I això, no? I sempre que han pogut, pues, han pujat autocars per a participar en les seves mobilitzacions, per aturar l'entrada de la Guàrdia Civil a fer expropiacions, per al que sigui. No, i també han vingut aquí a Tortosa a fer algun acte i, sí, sí. I a les manifestacions també. Sempre. Ha sigut mutu, l'ajuda mutu. Les enganxines de Llesanó són... Sempre ens acompanyen. Ja quasi són tan tradicionals com el nus. Totalment, per a mi sí. Bueno, hi ha d'això també, no? La solidaritat entre pobles i més si tens la mateixa lluita. És que és la mateixa lluita i és molt interessant poder treballar així. També en el moment polític que vivim, no? Que a vegades no, sembla difícil i jo crec que justament la gent que ens mirem el territori des de lo concret i des de les lluites tenim més capacitat també per construir aliances en gent d'altres territoris, no? Que potser algú algun dia hauria d'estudiar i analitzar, no? I potser a l'Arrimadas de cop descobriria altres maneres de relacionar-se territoris no des de la imposició, sinó des de l'empatia i la solidaritat, que fan llaços molt més forts que el fet de pertànyer o no al mateix estat. Josep, bona tarda. Bona tarda. Hem vist el vídeo, està gravat a Vinallop, és un dels punts més importants per als joves en aquell instant. Quins records teniu, quines anècdotes heu viscut, què representa per a vosaltres el punt del mural, el punt de Vinallop? Vinallop d'alguna manera per a mi representava el final pràcticament de 4 anys de molta lluita, d'aprendre a mobilitzar-nos, d'anar guanyant batalles i però de veure que el govern de l'estat espanyol venia i començava a construir el transvasament. Per tant, amb el formigó i amb tota la maquinària necessària. Per tant, d'alguna manera tenia tenia una situació de molta tensa, vam viure-ho d'una manera molt tensa, no? I d'alguna manera, jo quan veig aquestes imatges i quan em plantejo com seran els transvasaments a partir d'ara, a mi em preocupa que, bueno, que aquest ja el tenim aturat, no? El del 2004, n'hem aturat alguns altres, però em preocupa que veient l'estratègia dels transvasaments que estan plantejant ara, no tornarem a tindre un moment tan evident com aquell a l'hora de denunciar un transvasament. I això farà que siguem molt més febles a l'hora de denunciar-ho, no? Com veiem aquí, el transvasament al 2004 era una canonada que sortia del riu i tothom ho veia clar, això és un transvasament. A partir d'ara entrem en una arquitectura de compra-venda, de drets d'aigua, d'un canal de regadiu que té una concessió que no la consumeix tota i que aquesta concessió que li sobra, no? Una aigua virtual de paper, podrà passar al veí, que fa molt més difícil la denúncia. Però en tot cas, el moment Vinallop és un moment, jo crec, de molt àlgid i que, bueno, que ens estàvem preparant per a fer una vaga general, ara que ha estat de moda a vegades parlar-ne, una vaga general indefinida bastant organitzada. Allí a Vinallop es van fer diverses accions, diversos actes, des de Jovens en Defensa de l'Ebre. Quines accions vau fer des de Jovens en Defensa de l'Ebre al punt exacte de Vinallop? El punt de Vinallop recordo jo que vam... el mural aquell que surt allí, crec recordar que el vam pintar un dijous llarder, crec. I bueno, de la plataforma també va anar a fer algunes accions perquè ja s'estaven començant a fer alguns moviments a la zona per preparar tot el tema cartogràfic i per a la construcció de la planta de captació.
I bueno, recordo que se van fer diverses accions, la del mural se va fer la de posar estaques, perquè ja estem ficant les primeres estaques de senyalització de les zones per les expropiacions. El mural aquell en concret del dijous Llarder era com una prèvia, no?, de començar a senyalitzar el punt, perquè si el transvasament anava cap avant, allí seria pues, un dels punts de la primera batalla, seria allí ja, i a nivell material, no?, d'evitar que es construigués a nivell físic. Estàvem preparant una mica com per a passar allí molt de temps, ja, en plan, aquí, això serà el lloc de la resistència, aquí passarem temps, aprofitem el dijous Llarder, el diumenge tal, l'altre, per anar-ho ja posant al nostre gust, en els nostres murals, per a conèixer-ho, i bueno, va anar tenint el seu efecte. No? Visites prèvies que es feien de senyalització de la zona, doncs, per a que la gent sapigués, per on se tenien que entrar els camins, no?, perquè era la zona del canal, de vies de servei, que no són de pas públic, de normal, no? I doncs, ja recordo, no?, que s'anaven fent visites prèvies, a veure per on se podia entrar, per on es podia entrar, senyalitzant. A traure la senyalització de Trasagua, Trasagua ficava la seva senyalització per a fer el topogràfic, i el poble la feia desaparèixer perquè tal, molt bé, va ser molt interessant. Està bé. I... No, digues. No, i això des de joves, no? Però clar, va haver un moment que primer va ser la plataforma, després va sortir Jovens, que entre altres coses vol fer això. Com van ser els inicis de Jovens en Defensa de l'Ebre i la coordinació amb la plataforma? Jovens naix sobretot de la generació anterior a nosaltres, que ja estaven estudiant a Barcelona, a Lleida, a Tarragona, i quan surt la plataforma comencen a organitzar-se per a des d'aquestes ciutats difondre la lluita. Recordo que feien unes jornades científiques brutals a Biologia i a diferents campus universitaris, i van anar molt bé per a donar a conèixer la lluita. I a partir de, no sé, al cap d'un any, potser a partir del 2001, o no sé si vam arribar, perquè tot va anar tan ràpid que a vegades perdo la cronologia. Van baixar ells un cap de setmana i ens van dir, vore, potser que està molt bé que aneu a les assemblees de la plataforma, perquè nosaltres hi anàvem, més que joves, allí érem ultrajoves, tu més, i ens vam animar, i llavors a partir d'allí vam començar a organitzar mobilitzacions als instituts, vagues d'estudiants, no? No sé, al novembre del 2002, crec, o 2001, no sé, vam fer una vaga d'estudiants de Tortosa amb més de 3.000 estudiants amb els instituts de tot el territori, no? Vull dir, la força aquesta era brutal. I els inicis a Barcelona, jo recordo que, bueno, se ho van treballar, se ho van currar molt, no?, fent accions de despenjar en pancartes de la Pedrera, de qualsevol esdeveniment important que hi havia a la ciutat de Barcelona, allà estaven els joves fent una acció en pancartes, exposant públicament, no?, tota la problemàtica que hi havia. Festes de Gràcia es va aconseguir que, gràcies a l'Ateneu La Torna, crec, sí, no?, el carrer Sant Pere Més Màrtir, un dels carrers, el motiu d'engalanament d'un dels carrers de Festes de Gràcia, gràcies a l'Ateneu, va ser la defensa de l'Ebre. I la plaça del Diamant, amb les festes alternatives. Li van fer tot un treball d'aliances molt gran, crec jo, no?, tant de projecció pública com de cara a teixir aliances en molts moviments socials i moviments de barri, d'ateneus, de centres socials, que pues, van poder-se solidaritzar i implicar-se també en aquesta lluita, encara que no els hi afectés directament per una qüestió de proximitat territorial. Totalment. Jo crec que aquí està bé nombrar, per exemple, Ferran Barreno, que va ser un puntal a Barcelona, i després també tota aquesta xarxa que van fer aquells primers joves fora del territori ens va ser molt útil per a seguir la lluita i les diferents situacions que ens vam trobar, i nosaltres ja quan vam deixar d'estudiar aquí baix i vam anar a Barcelona, doncs també vam seguir amb joves fins que vam deixar de ser joves, clar. Parlant d'aliances i de vincles, a tothom, en qui parles de la plataforma, te nombra Artieda i Llesa. I si més no, ha sortit al teu vídeo, les vegades que heu pujat, les vegades que heu mantingut un lligam, què mos podeu explicar d'ells, de la seva gent, de la seva lluita? Perquè tothom vos emocioneu quan parleu dels Pirineus aragonesos. Sí. Bé, miraré de resumir-ho molt. Jo crec que l'ànima de la defensa de l'Ebre i dels rius en gran part està entre les Terres de l'Ebre i Artieda, la zona de l'embassament de Llesa, especialment el poble d'Artieda.
I en els moments més durs de la lluita, quan aquí ens estaven fent, no, les expropiacions per a fer la captació del transvasament, allí els estaven fent les seves expropiacions. I també en els moments més durs de la lluita, ja no tant per l'agressivitat de l'Estat, sinó perquè possiblement estàvem molt sols, estàvem sols sempre els dos. No? Llavors jo crec que aquí hem anat teixint un vincle de moments viscuts molt, molt intensos, que fa que això, que ens emocionem, no? que tots siguem d'Artida d'alguna manera i que per a mi com a mínim és un exemple de lluita, de dignitat, de fermesa, de moltes coses. I m'impressiona molt la força que té la gent d'Artida, la gent jove, de tornar sempre a Artida, no? D'això. De volem viure, créixer i morir al nostre poble. Andreu, tu quines impressions tens? Clar, o sigui, va ser una aliança natural, no? que va sortir, no? De poc a poc vas entenent bé, no? Què és el pla hidrològic, què és el que es vol fer, quines són les obres necessàries. No? Tot el tema de regulació de cabal del riu Conca amunt és tan fonamental com les canonades, no? Inclús més i tot, perquè si no poden regular el cabal no es poden assegurar cabals mínims de captació. No? I clar, doncs, poc a poc, de forma accidental, no? vam conèixer-nos mútuament, a més pues, també són coses molt similars, no? de les zones més deprimides a nivell econòmic, més despoblades, en un procés de despoblament actiu, allí encara és molt més accentuat, no? Perquè és un entorn molt més rural, estan al mig dels Pirineus i a més pues són sempre una mica els febles, no? Bueno, què? Els dic, prendrem les terres en este poble, les afonem a nivell econòmic, qualsevol perspectiva de futur i no passa res perquè és un poble de 100 habitants. Però l'interès general, no? L'interès general serveix per a tot, no? Per a enfonsar un poble, un delta, un inclús, futur. Inclús pues, a l'Aragó, que ha estat traumatitzat en el tema dels pantans, de seguir en la mateixa línia perquè és la zona més apartada, no? Que hi ha tres zones de Aragó que ja seria impensable avui en dia de continuar fent pantans, però estos estan nosaltres estem al final de tot, ells estan al principi de tot. Galles molt més bèstia, també la gent d'Itoiz, d'Artoz, perquè ha estat tot tocant, és zona d'Aragó tocant en Euskal Herria, allí van arrasar pobles també, en aquells moments estaven tombant pobles sencers i la gent resistint als pobles. No? Bastant bé, si allò pot ser inclús en el nivell de violència, no? i d'agressivitat contra la forma vital de viure de la gent, inclús era més bèstia del que es podia aparentar aquí inclús. Aquell pla va unir molt, no? a la gent d'Artieda i dels pobles del voltant de Llesta, també va unir molt a la gent del territori, i ara deies, no? que allí la gent jove d'Artieda vol tornar, igual que aquí hi ha molts joves que cada cop més volem tornar. I com veieu la implicació, la importància de la gent jove dins les mobilitzacions actuals al territori? Més enllà de fa 18 anys la lluita de joves en defensa de l'Ebre, com ha anat evolucionant aquesta implicació de la gent jove? Tu que ets més jove? Encara més jove? A veure, sí que en el seu moment no, se va revaloritzar el concepte de Terres de l'Ebre i a nivell de sentiment propi d'orgull, no? perquè estava tot molt, molt degradat i molt despreciat a fora de les Terres de l'Ebre. Això va ser un pas important, però més enllà de revaloritzar-ho també a nivell sentimental, fa falta revaloritzar-ho a nivell vital, que això no s'ha aconseguit, de que les Terres de l'Ebre siguin capaces, no? d'oferir a la gent jove poder desenvolupar el seu futur a nivell econòmic i laboral, de com per poder sentar-te. I això no s'ha aconseguit i és un tema bastant complex i complicat. Perquè a Barcelona, València, Tarragona ofereixen unes possibilitats que ara mateix aquí no es poden trobar. Sí, i pel que fa a nivell de lluita, jo crec que també hem de plantejar-nos les diferents fases que es troba una lluita a llarg termini com és la defensa de l'Ebre. És a dir, ara mateix no estem en un moment de mobilització, per tant, joves i grans i estan desmobilitzats, podríem dir, ja la plataforma en defensa de l'Ebre segueix treballant, va fent coses i van molt bé, però no se'ns està cridant a mobilitzar-nos, doncs perquè encara
segurament encara no és el moment. Per tant, jo no tinc cap dubte que quan hi haurà mobilitzacions la gent jove hi serà i respondrà, i jo crec que la gent jove s'està mobilitzant per les mil coses que s'han de mobilitzar ara mateix, no? Pues des d'habitatge, d'estudis, de mil temes. Jo aquesta percepció a vegades molt crítica amb la gent jove de la gent jove d'avui no es mobilitza tant com la d'ahir. Me sembla una cançoneta molt de que molt autocomplaent respecte a les nostres, però cadascú amb la seva generació, no? I la generació de després mai fa prou. Bueno, jo no estic d'acord, jo crec que la gent lluita, i jo quan vaig a mobilitzacions veig gent molt més gran que jo, gent molt més jove, i veig que tothom està mobilitzat. A la manifestació última que es va fer a Amposta en defensa de l'Ebre hi havia milers de joves i jovens en defensa de l'Ebre a Barcelona, bueno, jovens de les Terres de l'Ebre a Barcelona, les darreres vegades que ha calgut mobilitzar-se pues s'han fet accions, per tant... El que sí que és veritat que ara no és, no saps, les generacions d'ara no estan vivint els moments intensos que es van viure durant 3 anys, que no és allò, no? Que és el que no ha passat en 30 anys, passa en 3 anys, no? Sí. Llavors, pues no han viscut aquest moment, sí, però perquè no s'ha donat la conjuntura. Jo crec que és com ell, que si en un moment determinat se té que tornar a sortir al carrer de forma intensa, pues jo crec que la gent jove està per la labor. Són altres moments de lluita, són diferents punts. Bueno, hem de marxar un moment a publicitat, en breus tornem, no marxem, que serà molt breu la publicitat. Ja tornem a estar aquí, ara veurem un segon vídeo. El vídeo és d'Andreu Curto, un jove de Roquetes, activista en defensa de... Hòstia, de Tortosa, perdó. Activista en defensa del territori, i el vídeo el vam gravar a la URB de Tortosa. I Andreu, què tal? Com estem? Bones, bon dia. Durant molts anys has estat tu, com a molt conegut, qui has portat la lluita dels joves al territori en tema de les vagues, en tema de les lluites, en pràcticament, que jo recordi, quasi totes. Com ho veus tu des del teu punt de vista? Com vas començar? A mi, des del meu punt de vista, hi ha diversos inicis, no? Un potser és l'acció més militant, no? Organitzada a través d'assemblees als instituts, després de Jovens de les Terres de l'Ebre aquí a Tortosa, i després pues, hi ha també tota una trajectòria més personal o més vital de... bueno, pues que arrenca ja des de... pues des de la infància, no? Bueno, la meva primera manifestació en contra del transvasament des dels anys, a principis dels anys 90, per exemple, quan tenia 3 o 4 anys, contra el mini transvasament amb uns pares i mon germà allí a l'Ampolla, a les instal·lacions del CAT, per exemple, no? Quan s'aprova el Pla Hidrològic Nacional, és l'any 2000, jo tinc 11 anys, acabar 5è de primària, comencem 6è de primària, no? Bueno, evidentment al col·legi també s'ha fet moltes coses, però ja també fos una evidència més personal, la meva família, en concret ma mare sobretot, i mon pare també pues, han estat molt implicats en la plataforma en defensa de l'Ebre, però ja d'abans en moltes altres lluites en defensa del territori, en moviment antinuclear, con el mini transvasament, no? I doncs hi ha tot un seguit de històries pues, que les he viscut des de sempre a casa, des de que s'aprova el pla hidrològic. Bueno, cada cap de setmana hi ha alguna moguda, alguna manifestació, que és que anem tota la família, tots a casa meva, pues, sé que els dilluns i els dimecres, dilluns local, dimecres intercomarcal, pues, allí no apareix ningú a estar la 1 del matí o les 2 del matí cada setmana. Vull dir que hi ha un bagatge més pues, personal, potser i vital, que acabes encadenant en després pues, en unes eleccions i més personals, no?, de participació. O sigui, a part de que uns pares et portaven com a de xocotet, és que jo et recordo molt de petit. Després tu has continuat, molts agafen, opten, i quan marxen a Barcelona, l'Ebre es queda com a,
un segon pla. Tu en este cas no, o sigui, has marxat, però allí has continuat en la lluita i sempre has estat vinculat a les Terres de l'Ebre. Sí, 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 no, a veure, que clar, comença a tindre una mica de consciència, no?, de tu mateix i del... i a prendre decisions i analitzar, no?, el teu entorn i les coses que estan passant i com te posiciones al respecte, no?, pues, evidentment, pues, tot això. Pues, jo sempre m'he posicionat d'una forma bastant clara i en el mateix sentit i, clar, pues, és de... pues, tranquil·lament des dels 11 anys que ja participava, potser d'una forma més, no involuntària, perquè a mi m'agradava anar i m'explicaven què és el que estava passant i què és el que, les problemàtiques que hi havia, no deixaven d'haver, les causes, de què ho motivava, quin, no, de, i prens partit, no? Però la que comença a ser una mica més autònom, doncs decideixo continuar involucrant-me jo ja més a nivell personal, doncs a nivell d'estudiants, doncs bueno, als instituts se fa un treball molt important a nivell de mobilització. Ja crec que hi ha dues vagues estudiantils en defensa de l'Ebre i en contra del pla hidrològic. I una tercera vaga ja més al final que coincidís en el judici de Josep Sabater, que potser aquesta va ser la vaga que jo vaig participar ja perquè era una qüestió d'edat, perquè quan tens 12-13 anys al primer d'ESO pues, es porta més la iniciativa gent de, pues, més de tercer, de quart, que tinguin 15-16 anys, no? I aquesta última vaga pues, va ser la que jo ja vaig participar més activament en l'organització. Com vas viure el judici de Sabater? Perquè en aquell moment, per diferència d'edat, tu encara devies estar fent, si no batxillerat, poc te feia falta. No, això és 2004, segon d'ESO. Sí. Seria segon d'ESO o tercer d'ESO com a molt. Pues va ser un moment molt dur. Josep ja feia uns anys que el coneixia, per cert que havíem coincidit en moltes mobilitzacions i bueno, pues, a la que se constituís el nucli de joves de les Terres de l'Ebre aquí a Tortosa, perquè ja n'hi havia a Barcelona, a Girona, a Lleida, a Tarragona també. Pues, quan se constituís el d'aquí, jo a mi involucro i participo allà quan, pues, quan conec més a Josep i bueno, pues, la veritat és que els anys de la lluita en defensa de l'Ebre en contra del pla hidrològic pues, que van ser uns anys molt intensos, no? I que potser en pocs anys van passar moltes coses, no? Allò que diuen que ja és, ja durant molts anys no passa res i en dies passen anys, no? Pues, això va ser un dels moments, pues, jo crec que ha sigut la diferència, el moment de mobilització social més intens, més massiu i més hegemònic a les Terres de l'Ebre ha sigut la lluita en contra del Pla Hidrològic Nacional del PP de l'any 2000, no? I llavors, pues, clar, en aquests dos anys potser que vaig coincidir amb Josep, pues, vam viure moltes coses, vam viure molts de moments, moltes assemblees, moltes encartellades, moltes accions, moltes pancartes, moltes manifestacions, molt de tot, no? I bueno, una d'aquestes accions, Josep, lo van detenir, suposadament agredir el que llavors era delegat del govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, Francesc Sancho. I bueno, pues ja acte seguit que el detenen, que això em sembla que és l'any 2002, crec, que el del 2002, si no recordo malament, o el 2001. Més o menys, suposo que ho van aprendre aquestes fetges. Fa molt de temps, tot això. Ja fa anys. Exacte, seguit ja s'inicia una campanya antirepressiva i bueno, pues aquella pues, segurament va ser el... Ja havíem tingut, no?, contactes amb la policia, de les visites de Pujol, d'Artur Mas, dels consellers d'aquí a les Terres de l'Ebre, pues, eren bastant entretingudes per a tots, a la seva manera, per a ells, per a nosaltres, per als Mossos, a tothom, no? I pues, bueno, ja havíem tingut alguns contactes, no?, amb la policia, violents, ni de molta confrontació, però sí, pues, una certa tensió, una certa confrontació, de, pues, que veus que ells estan representant i defensant uns interessos totalment oposats als de la gent del territori, no? Però sí que fos en la detenció de Josep i tot l'inici del procés judicial pues sí que es va trobar així primera.
en la repressió sempre hi ha una... Sempre hi ha una primera i, doncs, pel simple fet de ser la primera, doncs, ja té un significat i un marcat més important segurament que altres coses que potser hem viscut a posteriori. Quan mires cap atràs i veus tots aquests anys de lluita, de reivindicació, de córrer davant dels Mossos, què sents? Com a personal, que... Ha sigut tot una escola de vida, de vivències, que, bueno, pues a nivell polític, molt enriquidor. Algunes coses, pues, podem considerar que hem tingut petites victòries en batalles concretes i podem estar contents. D'altres, pues, potser no ha sigut possible, però, bueno, pues, s'ha fet una oposició, igual, i l'oposició política que s'hagi fet a moltes coses, pues, algo ha quedat, algo se... ni que sigui a nivell de consciència col·lectiva i de despertar consciència i fer sortir a la gent al carrer a defensar els seus interessos, que és bàsic, pues, ni que sigui que s'hagi aconseguit això, pues, també és positiu. I després també a nivell personal, pues, bueno, pues, ha sigut molts d'anys, molts espais diferents que s'ha conegut, pues, i compartir vivències personals i molta gent, pues, que he apreciat molt, tant aquí a Jovens de les Terres de l'Ebre, al Can Xample, a Maulets, a Can Vies, a l'Assemblea de Barri de Sants, el moviment estudiantil, a les universitats, bueno, pues, una cosa que pues, bueno, com a persona m'ha marcat completament, que si sóc com sóc i penso com penso i vic com vic, pues, una part molt important és això, i també, pues, molt important també he pogut compartir tot això en la família, també, pues, d'haver compartit, pues, tindre la sort de part de tindre la complicitat del teu familiar, no?, de les teves vivències i les relacions familiars que van i venen, pues, també tindre-la en l'àmbit polític, no? Pues, uns pares a mi m'han marcat molt, gent que porta militant en moviments anticapitalistes i en defensa del territori de tota la vida. Un germà també, un germà va entrar a Jovens, va entrar a Maulets, i pues, que entrés a Jovens i a Maulets més tard, pues, segurament també una part important és, pues, de seguir una mica els passos de mon germà. Bueno, en general, pues, valoro tot, pues, molt positivament, i també, pues, en els moments difícils, pues, han patit molta repressió. Tenint aquí la terrasseta del bar de la Uni, quasi que podríem allargar-nos en un moment i així recordem antics temps, no? Perfecte. Pues, moltes gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer. Bueno, ara el vídeo parlaves una mica, no?, de com van anar les vagues d'estudiants al territori contra el transvasament. Com se van coure internament a l'organització i com se van portar fora de Tortosa arreu del territori? Bueno, jo crec que se va començar a dinamitzar des de Jovens, sí, de les Terres de l'Ebre, perquè, bueno, quan se va començar a articular Jovens a les Terres de l'Ebre, vam dir, Jovens, hem tenim que actuar, instituts, era la franja d'edat que molts encara estàvem en aquell moment, i, bueno, pues, s'aposta per una eina de mobilització estudiantil, vagues estudiantils, i bueno, a la que es comença a moure, s'aprofita també molt la xarxa i la plataforma en defensa de l'Ebre, que hi ha assemblees locals a quasi tots els pobles i hi ha, pues, molta gent jove implicada, i pares i mares i fills i filles, i és que surt quasi sol a la que es planteja. Bueno, sol. No, però vull dir, la receptivitat, sí, de la gent és molt alta. Sí, jo recordo, ne van fer dos, sobretot. Però ara, d'anys, estic perdut. Crec que una va ser el 2001 i l'altra el 2002. La primera va ser bastant més... bueno, va sortir d'una manera més no espontània, perquè van fer moltes cartes als instituts, van buscar contactes a tots els instituts d'estudiants i tal i qual, i va anar bastant bé. I la segona ja estàvem bastant professionalitzats. Jo recordo fer una roda de premsa al Parque, que érem com 10 o 12 persones, que hi havia algun periodista que s'atabalava a dir, això no és una roda de premsa, ha de parlar un o dos, i nosaltres, és que som assemblearis, i cadascú explica alguna cosa. I, bueno, va ser molt xulo també a nivell d'aprenentatge, no?, de com
i que cantaven trucant instituts de Mora vindrem dos busos, de Flix ne baixarem dos, de Gandesa un, no sé què. I anàvem, bé, nostres, això se m'ho estan una mica de les mans en positiu, no? Jo crec que va ser una experiència molt xula a nivell organitzatiu. I veurem-nos a tots nosaltres que teníem, no sé, tu fes segon d'ESO? I primer. Primer, també. No sé. Jo devia fer per segona vegada segon de batxillerat o algun cicle formatiu, jo vam ser. Però estàvem allí ja, ostres, que tenies de cop un munt de mitjans de comunicació i era com que nosaltres ningú ens ha explicat com havíem de fer declaracions, no? I recordo la gent gran sortir al carrer superemocionada perquè les vagues també es feien la setmana abans d'una mobilització important de la plataforma i això era com, a banda de que donàveu un discurs a vegades, al final la plataforma era molt àmplia i hi havia coses que hi havia sectors més lligats a determinats partits que els costava com de defensar, no? I joves teníem un discurs molt més, anàvem més a l'ampli amb algunes coses, no? I ajudàvem moltes vegades a que el discurs se concretés, però sobretot a insuflar il·lusió i força. Jo recordo això, l'última mobilització de joves va ser molt heavy. Sí, potser la Tortosa i Roquetes, potser sí que estàvem més organitzats, sí. No? Que teníem assemblees setmanals, doncs, també coincidís en un moment, no? Que hi ha moltes coses, tema de la guerra, assemblees sí. D'estudiants, estava molt mobilitzat a nivell de l'institut, dels instituts de Tortosa i tal, però a la que se llançaven les propostes a altres pobles i a altres instituts que potser no tenien aquesta dinàmica organitzativa tant al dia a dia, veus que la gent s'implicava i tiraven cap avant i en seguida sortien 4, 5, 6 persones de cada institut que s'encarreguen de dinamitzar, d'anar classe a classe, explicar, doncs anem a muntar un autobús, baixem tants, està molt positiu el nivell de participació, no? I d'implicació política. Tenim un tuit de Jordi Arrufat. Que ens pregunta, veient que la majoria de municipis de les Terres de l'Ebre estan a la cua de Catalunya en renda per càpita, més enllà d'aturar transvasaments, quin paper han de tenir les generacions més joves per revertir aquesta tendència? Així. Així. Així mateix. Així tal qual. Fem en un moment un pla de desenvolupament per al territori, sí. No ho sé, la veritat és que clar, això és un repte. Jo crec que és important que ens impliquem, que aportem visions de com generar economia productiva des del territori. I jo crec que estan havent exemples de, no sé, tenim una empresa de Tortosa Captio, per exemple, que estan anant molt bé, no? Amb el sector de les noves tecnologies. Tenim molts exemples de gent que ha baixat altra vegada al territori i està apostant per una transformació de productes del sector primari de molta qualitat, vinculat a vegades també, no com a opció principal, sinó com a complement al turisme de qualitat. No? Això ho hem vist molt a la Terra Alta, com lo vi amb un cert turisme poden ser un revulsiu per a la comarca. Jo crec que tenim tot un futur per davant. Fins ara només hem tingut traves, però jo crec que este tuit és bastant cert, que ens hem de posar les piles i que pot ser falta que ens autoexigim més trobar solucions a aquesta situació, perquè vull dir, a mi em preocupa a vegades a nivell polític veure que hi ha molt poques propostes i que les propostes que arriben són absolutament negatives, de més construcció, un nou projecte que atempta contra el desenvolupament sostenible del territori. Llavors quasi que hem hagut de destinar moltes forces a aturar coses, no? Ara hem d'evitar que se'n vagin totes les oliveres mil·lenàries cap als jardins de la gent més rica. Ostres, potser hem de poder frenar una mica de l'oposició per a poder destinar temps i recursos a una tasca més propositiva. Jo crec que hauria de ser el futur ha de passar, crec jo, per tornar a creure en el territori, que això ho tenim mig guanyat, però també per trobar-li un valor afegit al sector primari i, no sé, i potser per decidir-nos, i aquí m'incloc jo, a tornar i a participar de tot això, no? Perquè la gent que estem a la diàspora també haurem de veure com hi contribuïm. A veure si tots dos podeu tornar. I
tornant a, sí, als de, dos clips. En aquest aspecte, si vols afegir alguna cosa. Sí que veig interessant, no?, que és de reconduir a nivell de productivitat econòmica i també de model econòmic i, i de relacions de funcionament d'estructura econòmica. Vull dir, és evident, no?, que en un model d'explotació capitalista el nivell de redistribució de la riquesa és molt baix, aquí a Barcelona i a qualsevol puesto, i evidentment pues, una zona que l'activitat econòmica és molt més petita, pues, el nivell de redistribució de la riquesa encara és molt més minso i fa quasi impossible. No és només una qüestió de créixer a nivell econòmic, que sí, que donarà feina i donarà oportunitats laborals, sinó també de pensar-nos una mica les relacions laborals i les relacions de desenvolupament econòmic d'empresari, treballadors, plusvalua, no?, que ajudi una mica a que puguin haver treballs dignes. Això ja és una realitat en aquest sentit. Aquí al territori tenim l'Ateneu Cooperatiu d'Amposta, on hi ha molta gent que està començant nous projectes d'emprenedoria totalment vinculats a l'economia social, al cooperativisme, molt arrelats al territori. Jo crec que això pot ser el futur. S'ha d'aprofundir més en aquesta via i no només en el creixement en si, perquè sí, els anys de la construcció també hi havia molta feina. Sí. Aquí tothom tenia feina, però després, quan va vindre la crisi, els que es van quedar tirats van ser uns només. Tornant als vídeos, no?, que hem vist abans, hi ha una cosa que tots dos parleu i que va ser un moment bastant dur per la lluita en defensa de l'Ebre, pel moviment en defensa de l'Ebre, que va ser la judicialització de la defensa, de la lluita, que va ser quan a tu, Josep, te van portar al judici per presumptament agredir al delegat del govern de Catalunya aquí a les Terres de l'Ebre. Com vau viure aquell moment des de dins del moviment, vosaltres a nivell personal, tu com a amic d'ell i tu directament? No ho sé, com ho vam viure una mica com vam poder, perquè sí que, no sé, tots estàvem molt en contacte amb altres moviments, no? O sigui, per exemple, amb la gent de l'Horta de València, que estaven defensant l'Horta, i veiem que la policia agafava, jutjava, detenia els joves de Maulets, que en aquell moment estaven encadenant-se les màquines, però nosaltres això no ho havíem patit mai. Ho veiem com una cosa que existia, érem plenament conscients de l'existència de la repressió, però no l'havíem patida. Llavors, jo crec que des del govern de la Generalitat d'aquell moment, i en particular de Francesc Sancho, l'exdelegat del govern, van intentar atacar allò que ells consideraven la part més feble del moviment, que eren els joves, no? Atacant-los els fills, veuran que potser s'hauran de relaxar. Aquí jo crec que gent com Esther Baiges, com Manolo Tomàs, com Susana Bella, com tot el grup de joves, van ser molt importants per a que jo, per exemple, en concret, no visqués això com una cosa personal, sinó molt col·lectiva, i que tota la campanya la féssim d'esta determinada manera. De fet, me costa una mica parlar en singular d'això, perquè era, al final, els cartells ja vam traure fins i tot el cognom, i era Josep Absolució. Quin Josep? Mira, n'hi ha totes les cases, és igual. No, perquè realment jo ho vaig viure com una cosa col·lectiva. Jo crec que tots ho vam viure d'una manera bastant col·lectiva, per l'entorn este que es va fer, i crec que vam enfortir-nos i vam aprendre molt d'aquella situació. A mi el que em sap greu és que ens despistessin d'alguna manera de no haver fet la tercera o la quarta vaga d'estudiants, que era la nostra feina, no haver-nos d'enfrontar a la repressió, no? Ens passa una mica com ara, o com també t'ha passat a tu darrerament en la... Però en la vaga les van fer igual, també. Però per als judicis. Sí, vam aprendre a conjugar el verb jutjar en col·lectiu, no? Jo recordo que va fent pancartes, dic, et jutgen, em jutgen, la jutgen. Sí, a més va ser interessant, no? Perquè ja, no, normalment la repressió política, no?, s'utilitza, pues, per intentar frenar o aturar certs moviments polítics, no? Però clar, la plataforma en defensa de l'Ebre, el moviment en defensa de l'Ebre tenia un nivell d'acceptació i de socialització tan gran que quan un moviment és tan gran, a nivell polític és complicat reprimir-lo, perquè te pot fer un efecte boomerang i exercir l'efecte totalment contrari al que pretendrien els poders polítics, no? Que serà que el moviment encara tingui més suport i amplificar les seves reivindicacions. Llavors,
no s'havien atrevit fins llavors a atacar de forma tan directa, i el fet de que sigues a la gent de jovens, crec que és tant per una qüestió d'edat, no? De dir, la gent jove, els que són més tirats cap avant, també fàcilment criminalitzables, i també pel discurs que tenia jovens, perquè el discurs polític de jovens anava bastant més enllà del que podia tindre la plataforma en defensa de l'Ebre, en molts aspectes, no? Anava més a l'arrel del problema, i la plataforma en defensa de l'Ebre se centrava sobretot en lluitant contra les conseqüències, no? Que era el transvasament, anant també buscant l'arrel, però jovens ho fèiem de forma bastant més directa, crec, en aquest aspecte, i doncs, també érem més molest, segurament, a segons quins sectors del discurs que podia tindre jovens. Sí, una cosa tenim clara és que a les lluites hi ha la típica repressió. Vosaltres dos sou un clar exemple. No heu estat mai sols, mai vos han deixat anar. I moltíssimes gràcies per haver vingut. Bueno, abans d'acabar, sí, només... Que volies recordar... Sí. Andreu té alguns temes pendents arran de la defensa dels drets socials de tothom, no? de la seva implicació en la vaga general del 29 de març del 2012. Ja va tindre un judici, va estar empresonat 30 dies el 2012 per aquests fets, i ara la campanya segueix, i el dia 17 de novembre fem un vermut al Pont Roig, i bueno, jo penso que igual que vam estar tots junts en la defensa de l'Ebre i de la repressió que hi hagués en aquell moment, o que ara estem junts, no? En els nostres polítics que han tirat endavant la democràcia i el referèndum i estan a la presó, els hem de donar suport. Jo crec que en casos com el d'Andreu també hem d'estar tots junts, perquè al final les retallades d'aquella reforma laboral ens estan afectant a tots, i per tant tots hem de compartir, penso, els efectes de la repressió. Així que el 17, tothom al puesto. Ens veiem el dia 17, no us cabe cap mena de dubte. El carrer és el nostre punt de trobada, així que allí estarem. Moltíssimes gràcies als dos per haver tornat a l'Ebre entre setmana, un horari tan complicat, i per haver volgut participar d'este projecte. Moltíssimes gràcies als telespectadors per estar un dijous més. Vos esperem la setmana que ve a les 3:30 al mateix lloc, Canal Terres de l'Ebre, amb Generació Les Rues Vida. L'últim programa, o potser no. Moltes gràcies. Fins la setmana que ve.